El Servei de Neteja de Platges del Consell de Menorca ha reforçat la seva plantilla per preparar l'arribada de la Setmana Santa. Actualment són 12 els usuaris que fan feina, que s'aniran incrementant a mesura que arribi la temporada. Les actuacions que es fan són principalment la de residus generals, però també s'està intensificant la recollida de troncs que han arribat a alguna de les 130 platges que s'estan intervenint. La recollida de la posidònia seca haurà d'esperar fins a principi de maig quan s'inauguri la temporada oficial de platges. Està previst durant tot el mes d'abril que aquesta brigada actuï. Potser a finals d'abril hi haurà un petit reforç més, també. I ja dia 1 de maig ja s'implantarà, diguem, el sistema complet, que és quan s'inaugura la temporada de forma tradicional.